El municipi de Fontcoberta ha portat aquest cap de setmana els dos pessebres vivents més populars de la comarca del Pla de l'Estany i amb més història. El primer en estrenar va ser el pessebre vivent de Vilavenut, que es va poder veure el divendres 22 i dissabte 23. En aquest cas era la seva edició número 35 i enguany incorporava una singularitat, i és que cada any s'ofereix l'escena del naixement a una parella que ha tingut un fill durant l'any perquè el nen o nena pugui fer el paper de nen Jesús. Aquest any, el divendres, el naixement comptava amb dues Mare de Déu, ja que les protagonistes van ser l'Aina i la Tina i la seva filla de 2 mesos, que és de les nenes més petites de la població. El pessebre va comptar també amb la participació de la companyia Alma Cobrae i l'actuació de la Coral Veus de l'Estany. Un any més, Joaquim Vinyes va fer el paper de caganer. Per la seva banda, els dies 25 i 26 de desembre es va poder veure la 48a edició del pessebre vivent de Fontcoberta, el més antic de la comarca del Pla de l'Estany. Com cada any, van incorporar algunes novetats, amb quadres nous i un nou recorregut, però també han mantingut les escenes clàssiques, que no poden faltar en un esdeveniment d'aquestes característiques. A més, també van voler commemorar els 800 anys del primer pessebre vivent. Hem fet oficis molt senzills, com els boletaires castanyers de tota la vida, però molt treballats, i hem intentat posar tot l'amor del món en tots aquests oficis. Sí, sí, òbviament, com el naixement, l'empadronament, són escenes que no poden faltar, els nostres romans. A més, aquest any vam anar a Montserrat a col·laborar amb els 800 anys de pessebres vivents de Fontcoberta, els 800 anys de pessebres vivents de Catalunya, i Fontcoberta hi va ser, i vam portar els nostres romans. Per tant, doncs, també els hem volgut lluir en el quadre. En total, unes 200 persones van formar part del pessebre vivent, que cada any visiten més d'1 miler de persones.